Molt bé, doncs comencem la gravació. Benvinguts als que heu entrat ara en els últims minuts. I res, comencem la sessió de l'Escola Agrària de Noves Tecnologies i Horticultura sobre certificat de producció agroalimentària ecològica. I sense més dilació, dono pas a la Rocío Sánchez, tècnica del CCPAE, que ens farà una breu explicació sobre la normativa, el control i la certificació de la producció ecològica. Molt bé. Ah, estic encenent la càmera. Bé, doncs bona tarda a tothom. Com ja ha dit la Maria, jo sóc una tècnica inspectora del Consell Català de la Producció Agrària Ecològica i no us vull espantar, vull dir que tinc uns minuts, tinc 30 minuts, m'han dit, però intentaré ser breu perquè crec que és més interessant que després puguem parlar, doncs, amb gent que també està treballant en horticultura ecològica, sobretot, i que ens explicaran coses molt més interessants també. La presentació que jo porto avui també us la podrem passar. Llavors, el tema d'aquesta presentació, doncs jo el que volia dir-vos és que aquí teniu tots aquests punts són els que intentaré explicar, però sobretot em centraré en aquest punt 5, d'acord? El punt 6, que és el de requisits i normativa, són moltíssimes diapositives que ja les he posat expressament per no explicar-les, però sí que perquè les tingueu. Perquè si hi ha gent aquí que doncs es vol inscriure a l'ecològic o vol saber més sobre normativa, doncs aquí té tota la normativa, doncs depenent de si vol inscriure o vol certificar-se dins de l'ecològic, doncs per tenir una horta o per ramaderia. Llavors, com tenim el temps que tenim i som molts ponents i pot ser més interessant doncs, fer una taula rodona, penso que aquesta part 6 us diré que hi és, però sobretot us convido a que la reviseu perquè és on podreu consultar tota la normativa. Però jo no m'extendré, d'acord, a explicar-la. Anem una mica desgranant en què consisteix això del CCPAE, d'acord? Primer, què és la producció agroalimentària ecològica? Doncs un producte serà ecològic si està produït segons un sistema de producció. Quin és el sistema de producció ecològic? Doncs és aquest que us diu aquí, no? Us llegiré la descripció. És un sistema en què utilitzem un conjunt de tècniques agràries que exclouen l'ús de productes químics de síntesi, no? És a dir, els plaguicides, fertilitzants, herbicides, és a dir, que els suïcides, no? Tots aquests que acaben amb sides són els que no es poden utilitzar en agricultura ecològica. Amb quin objectiu? Doncs preservar el medi ambient, mantenir o augmentar la fertilitat del sòl, produir aliments amb totes les propietats naturals, no? Ja tots aquests temes ja ens van sonant, no? I és veritat que som un sistema productiu doncs, que tenim una normativa pròpia. Qui s'ha de certificar? Perquè això és una pregunta que sovint tenim al CCPAE. Però jo m'he de certificar si sóc una botiga, si no, si sóc un ramader. Qui és el que s'ha de certificar en l'ecològic? Doncs és aquell que es vol sotmetre al sistema de control i que realment accepta que hi ha una normativa que s'ha de complir, no? Els responsables són els operadors, és a dir, doncs en aquest cas avui parlarem amb pagesos que estan inscrits al CCPAE, són els responsables d'assegurar que tots els seus productes compleixen la normativa. Què fem les certificadores? No? En el meu cas, jo treballo en una certificadora. Controlem aquest procés. Com el fem? Doncs verificant quines feines feu a camp o a l'obrador, o no? Depenent del tipus d'elaboració o producte que, no? que esteu elaborant. I nosaltres certifiquem doncs, que esteu complint realment amb la normativa. I, per tant, podeu posar que el vostre producte que acabeu elaborant doncs, és ecològic o biològic o orgànic. Vale? S'accepten totes aquestes paraules que també a vegades ens ho pregunteu. Doncs sí, estan acceptades. Una mica també us volia doncs, fer una pinzellada de com funcionem els sistemes de control de producció ecològica. A nivell espanyol, doncs, nosaltres funcionem per comunitats autònomes. I no totes les comunitats autònomes funcionen de la mateixa forma. En el cas del CCPAE, nosaltres som una, ja ho veieu aquí, és una autoritat de control pública. Però, per exemple, si estiguéssiu treballant o us volguéssiu inscriure a Andalusia o a Castella-La Manxa,
són organismes privats, és a dir, que tu et poses en contacte amb un organisme privat que és el que et fa la certificació i t'emet el certificat final. Hi ha altres comunitats autònomes que també treballen d'una forma mixta, o sigui, hi ha l'autoritat pública i també hi ha altres organismes que són privats. O sigui que a nivell d'Espanya veureu que hi ha diferents tipus de certificació. ¿Vale? Per exemple, aquest mixte, doncs, Aragó i Castella de Lleó funcionen així. Com funciona el CCPAE? El CCPAE ja us he dit que és pública. Depenem, l'autoritat competent en el nostre cas és el Departament d'Agricultura, d'acord? I som l'única entitat de control i certificació dins de Catalunya. És a dir, no podeu trobar altres entitats que estiguin certificant el producte ecològic dins de Catalunya. Tot es fa a través del CCPAE, d'acord? Això és un organigrama una mica perquè tingueu la idea, perquè a vegades ens dieu que com és que hi treballa tanta gent? En el cas del CCPAE sempre es treballa que hi ha una àrea d'inspecció, que és la part on jo actualment estic treballant. Sempre que fem visites no hi ha suficient amb emetre un acte i dir molt bé, aquesta persona està treballant molt bé en ecològic o no, o el que sigui, sinó que també hi ha un comitè de certificació, una àrea de certificació. És gent que estan sobretot a les oficines, que revisen totes aquestes actes, revisen doncs, possibles positius que hagin sortit, estan en contacte amb altres entitats de control i són els que acaben emetent el certificat, d'acord? Vull dir que no només fem inspecció, sinó que també tenim aquesta part de certificació. I després, doncs, a part, doncs, hi ha la gerència, directora, no? altres tasques de coordinació. Però sobretot això és important perquè a vegades sembla que només fem inspeccions, però clar, també hi ha tota una part de certificació que també és prou gran dins les oficines de CCPAE. Aquests són els segells que estareu acostumats a veure, d'acord? Només un incís, tot el tema dels segells, tot això està explicat amb el tema d'etiquetatge, que sé que moltes vegades també genera molts dubtes. Us explicaré també quin tipus de normativa podeu consultar i també on consultar-la a la pàgina web del CCPAE. Però perquè us feu una idea, doncs aquests són els segells que segurament ja a tots us sonen. El del CCPAE no és obligatori, vull dir, és opcional, però el de l'Eurofulla sí que és obligatori doncs, per totes les entitats de control dins de la Unió Europea. Com jo sóc inspectora, i sóc la que va a visites, no? doncs també m'agradaria explicar-vos una mica quin és el control i la certificació que fem des del CCPAE. Potser hi ha gent que està interessada en inscriure's en aquesta, no sé, entre els participants, ja ens ho explicareu una mica a la taula rodona. Doncs, si esteu interessats en inscriure's, el primer que s'ha de fer és paperassa. Això sí que és veritat, que és la tramitació de la inscripció. Un cop es verifica tota aquesta documentació des de les oficines, és quan es fan una visita, doncs en aquest cas, doncs en el vostre obrador o a camp, depenent del que feu. Som els inspectors els que anem a visitar-vos i llavors és quan s'emet un certificat. No? És a dir, fins que no es redacta un acte, es fa una visita en què també doncs, es fa un repàs amb l'operador, no? amb el futur operador dins del CCPAE, fa un repàs de la normativa, quina documentació haureu de portar a partir de llavors i es valora doncs, si aquell projecte pot entrar o no al CCPAE i s'emet el certificat. Aquest certificat és el que sempre després se us demanarà, doncs, els vostres clients us el poden demanar, es pot penjar, doncs, no? Hi ha molta gent que doncs, a la botiga el penja conforme està certificat amb ecològic. És el document que valida que el vostre producte es pot vendre en ecològic, no? I que nosaltres certifiquem que realment esteu doncs, incorporats dins del CCPAE. Aquí m'agrada explicar una mica també doncs una mica cosetes de la pàgina web del CCPAE perquè és una pàgina web que és molt i molt completa, però de vegades de tanta informació que té doncs no la sabem trobar, no? Llavors, us convido també a que hi feu una ullada, que és, la pàgina web és molt senzilla, és ccpae.cat, però aquí trobareu des de com fer el tràmit d'inscripció a tots els registres que s'han de dur, depenent de si sou ramaders o si sou productors vegetals o si elaboreu producte, d'acord? Doncs tot això, tota aquesta documentació,
es pot revisar aquí a la pàgina web, d'acord? Llavors, hi ha gent que inclús porta els registres que nosaltres proposem dins de la plana web. Veureu que hi ha un apartat que es diu registres. I aquí us podeu baixar tot el tipus de documents que vulgueu, doncs, per portar els registres dins de les vostres instal·lacions, o, opcionalment, també cadascú pot portar els seus registres, sempre i quan, doncs, nosaltres com a inspectors veiem que amb aquests registres doncs, podem fer tot el seguiment per poder validar que un producte doncs, és ecològic, d'acord? És una pàgina molt útil, molt útil. També teniu, abans us he dit que també hi ha tota la part d'etiquetatge, doncs ja veureu que també hi ha un apartat en què parla de l'etiquetatge dels productes ecològics, com han de ser els logos, quina informació ha de tenir l'etiqueta. Llavors, jo sempre convido a que també li feu un cop d'ull perquè hi ha moltíssima informació. Llavors, a vegades, quan algú s'ha d'inscriure i va ben perdut, doncs respon moltes de les possibles preguntes que tindreu. Però que si no, no hi ha cap problema perquè aquí estem també per informar-vos, eh? Sempre des de les oficines o des de la part d'inspecció, sempre estem disposats a donar tota la informació que puguem. Aquí explica una mica tots els registres que s'han d'omplir, no? Doncs per inscriure's. En aquest cas hi ha un exemple de quina sol·licitud he d'omplir com a productor vegetal. Doncs veieu tots els tipus de registres que s'han de presentar al CCPAE doncs per poder-vos inscriure a l'entitat, d'acord? Llavors, sé que espanta una mica, perquè la documentació, no? La paperassa sempre espanta, però bé, és una eina que pot ser molt útil i al principi pot ajudar força doncs, per veure quins són els documents que s'han d'omplir, quins no, va ajudar bastant. Quins són els tràmits? Un cop omplim la sol·licitud, es revisa tota la documentació des de les oficines. Aquí parla del pla de conversió. Ja sabeu que no, si sou productors vegetals doncs, i les terres, per exemple, doncs, no estan en ecològic, doncs sí que han de passar tot un procés de conversió. Això també potser ho podem parlar després també a la taula rodona per veure doncs, com han fet aquest pla de conversió doncs, a la resta de convidats. Vull dir que ho podem parlar. I un cop es fa aquesta revisió, està tota correcta, l'inspector doncs, us fa una visita inicial de verificació. A partir d'aquí, quan ja esteu inscrits al CCPAE, doncs, el tipus de visites que podeu rebre doncs, són aquestes que estan aquí doncs, no? Doncs, enumerades. Normalment el que es fa és, un cop ja t'has inscrit, a l'any següent hi ha una visita de seguiment. Sempre estem obligats a fer mínim una visita a l'any a tota la gent que forma part del CCPAE, d'acord? A tots els inscrits del CCPAE. A més, doncs, a vegades hi ha altres tipus de visites, com veieu aquí a la foto. Doncs, a vegades també podem fer visites doncs, per agafar mostra de producte. Doncs, en aquest cas, segurament estan agafant fulla de vinya o qualsevol altre tipus de producte, doncs, productes que s'estiguin elaborant, matèries primeres o si qualsevol producte de l'horta. Moltes vegades s'agafen mostres i bàsicament aquests són els tipus de visites. Aquí hi ha una que diu que és la addicional no planificada, que és la dirigida, que aquestes són les visites, doncs, acostumen a ser doncs, les que són per motius més greus, no? Hi ha una sospita de que algú ha aplicat herbicida, per exemple, o no sé, una sospita de que hi haurà un possible positiu en un producte, no? Poden ser per diferents motius. Però de normal, doncs normalment es fa una visita anual que és obligatòria de fer. Què revisa en aquesta visita? Doncs, evidentment, hi ha una visita ocular, és a dir, també es van a visitar les finques que tingueu inscrites o els magatzems, també es mira no? Doncs quins productes fitosanitaris teniu, doncs es revisaria també doncs, tot l'armari de productes fitosanitaris, no? Que els productes es puguin utilitzar en agricultura ecològica. Després, ja ho diem, no? Que ja, a vegades hi ha presa de mostres o no, això sempre és sorpresa. I depenent del tipus d'operador que tinguem inscrit al CCPAE, doncs fem una cosa o l'altra. Si és un elaborador, doncs
revisarem les elaboracions, les matèries primeres, que siguin d'origen ecològic, les etiquetes, no? Que les vendes s'hagin fet correctament. Si imagineu-vos que esteu en conversió, doncs sempre revisem si esteu venent el producte dient que està en conversió i no pas encara en ecològic, no? Un cop reunim tota aquesta informació, es redacta un informe final. Tenim, els inspectors tenim un checklist que anem omplint, no? Doncs les parcel·les, les instal·lacions, tot això ho anem recollint, anem recollint tota aquesta informació, elaborem un acte final i un cop acabada aquesta acta ja passaríem a entregar aquest acte a certificació, que és l'altra part, no? Del CCPAE, que sobretot estan a les oficines. A què li donem sobretot molta importància? A poder seguir la traçabilitat d'un producte. No? És poder dir que un producte, des de que ha sortit del camp, no? Des de que ha estat elaborat al camp, fins que, doncs aquí hi ha un exemple d'un vi, no? des de la vinya, fins a que s'està elaborant a la bodega, fins que s'etiqueta i es ven, jo li puc seguir tota la traçabilitat. No? Bàsicament, al final, el que estem fent és verificar que en cap moment es perd la traçabilitat i que, per tant, podem dir que aquell producte sí o sí és ecològic. No, no hi ha dubte de que estem parlant d'un producte ecològic. Per tant, al final, el més important és poder garantir aquesta traçabilitat. En cas de que detectem alguna cosa que, doncs, que haguem d'obrir alguna possible acció correctora, doncs perquè hi ha alguna desviació, doncs s'admet, no? Doncs, ostres, aquest operador té unes etiquetes que no ha presentat el CCPAE, doncs s'obriria una acció correctora que solucionaríem doncs, presentant aquestes etiquetes al CCPAE, d'acord? Per exemple, això és per posar un exemple. I aquí acabaria una mica tot el procés de què vol dir el procés de certificació, no? Que a vegades espanta una mica, sobretot la primera vegada quan ve l'inspector, doncs sobretot és això, és garantir aquesta traçabilitat. Si des del vostre obrador o des del camp vosaltres sou capaços d'ensenyar-nos quina traçabilitat porteu, doncs no ha d'haver cap problema. O sigui, segurament serà molt senzill doncs, que compliu amb tota la normativa. D'acord? Això serien tots els passos, vale? fins a obtenir aquest model de certificat. No? És a dir, que segurament ja els heu vist, no? Quan un operador, doncs, o per primera vegada, se li emet un certificat, és d'aquest tipus, que podeu veure aquí a la fotografia, i també això anualment es van renovant, perquè si us hi fixeu sempre tenen una data de caducitat. I aquests certificats es van renovant a mida que se us van fent visites i es va verificant que realment esteu complint la normativa ecològica. D'acord? I aquí és on jo pararé, perquè si continueu ensenyant-vos les diapositives, és tota de normativa i tots apagaríeu ja la càmera perquè acabaríeu farts. Llavors, jo penso que és interessant que la tingueu perquè, a més, són moltes diapositives amb molta normativa perquè està tota especificada segons si sou elaboradors, si sou ramaders, productors vegetals. Són moltes, no us espanteu quan us arribi la presentació, però trobo que és interessant que pugueu tenir tota aquesta informació sobre la normativa, d'acord? També la podeu consultar a la pàgina web, però penso que també està bé que la tingueu aquí. Veieu? Si teniu aqüicultura, algues, de diferents tipus d'animals, llavors no em vull extendre perquè penso que és més interessant que fem la presentació amb la resta de convidats i la taula rodona, però sapigueu que dins d'aquesta presentació doncs, teniu tots els requisits normatius que ara mateix s'aplicaran a agricultura ecològica. I que si també teniu consultes, també a la pàgina web del CCPAE també tota aquesta normativa està penjada. D'acord? No sé si he anat una mica ràpida, però penso que més o menys he fet el temps i així ja podem passar als següents convidats. Perfecte. Molt bé, Rocío, moltes gràcies. I ara els nostres convidats poden anar obrint la càmera i us els vaig presentant. Són la Dolors Clotas, de Conreu Sereny, el Nacho Pérez, de Ferrer Sustainability i Didac Valera, de l'Horta de Didac, que crec que els tenim ara de seguida. Perfecte.
El Nacho, ara, perfecte, ja se'ns veu. I, Rocío, si vols, pots obrir la càmera, si vols mantenir-te sí. per moderar, per mi, endavant. D'acord. I, res, el funcionament d'aquesta taula rodona serà el següent. Primer parlarà, bueno, explicarà una mica la Dolors, després el Didac i després el Nacho. Uns 20 minuts més o menys es presentaran el seu projecte i explicaran pues, quins problemes van tenir, quines dificultats, quins canvis van haver de fer, quin interès tenien en poder obtenir la certificació, etc. I després obrirem la ronda de preguntes. Aleshores, veieu a sota de la vostra pantalla una part on podeu fer preguntes. Farem totes aquestes preguntes al final, d'acord? Anirem llegint-les una a una i farem les preguntes. Si teniu pregunta per un ponent en concret, podeu escriure el nom del ponent i al final llegirem les preguntes pues, amb el nom del ponent, si cal. D'acord? I res més, pues, dono la paraula a la Dolors, si vols, i comencem. Molt bé. Doncs bona tarda a tothom. Jo sóc Dolors, doncs, de la cooperativa Conreu Sereny. Nosaltres, de fet, vam començar el 2010. Érem quatre persones que, en principi, no ens coneixíem de res, tots de Santa Coloma i dos de Badalona. Estem ubicats en el monestir de Sant Jeroni de la Murta, els antics horts d'aquest monestir, que està en plena serralada de Marina. I al cap d'uns anys sí que van tenir un altre espai a la masia Coll de Canyet, que ells havien recuperat vinya, eh? I els hi quedaven uns espais lliures que ens van oferir. Estem ubicats en aquests dos espais, que no són molt llunys un de l'altre, d'acord? Llavors, doncs, nosaltres això vam començar el 2010 i vam fer el format més simple, que és fer-nos associació, perquè, pel que has dit, no ens coneixíem de res, també era el format més senzill. També ens preguntàvem si realment ens en podíem sortir d'aquesta aventura, perquè tots en sabíem una mica, però no en sabíem tant com per posar-hi tota la confiança. Això va esdevenir un procés, bueno, gràcies a les xarxes, perquè aquestes persones veníem de grups de consum ja, doncs del Cabàs de Santa Coloma, del Garrofer de Badalona, d'entitats que treballaven en el món social, com és la Fundació Collida i Esperança també de Badalona, el de Paires i Maús. Per tant, ja teníem com una base així una mica important i de persones bastant posades amb el tema, o sigui, amb el sentit de que no vam dubtar ni un segon al posar-nos a produir, doncs, que volíem fer-ho amb bones pràctiques, eh? Bones pràctiques a l'agricultura, diguem-li, doncs, el nom que li vulguem dir. Tots buscàvem aquestes terres periurbanes que estiguessin en desús per poder produir aquests aliments, cosa que vam trobar aquí, i també, doncs, per, bueno, veníem de la crisi del 2008, doncs, per crear llocs de treball i que, bueno, que, doncs, això, terres conreables que ho fossin. Gràcies a les xarxes continuem existint. Eh? De fet, al cap de poc de començar, si vam començar el 2010 a la primavera, doncs a la tardor ja ens havíem ajuntat 6 pagesos, alguns del Maresme, altres del Vallès Oriental i nosaltres del Barcelonès Nord, i vam començar doncs, a fer aquesta, que al principi li vam dir Baix Maresme Agroecològica, després va esdevenir el 2018 ja com a cooperativa de segon grau, que es va dir Ecomaresme, en Didac també. Bueno, ara la història és diferent, ha esdevingut amb altres coses, que en tot cas en parlarem o no, però, bueno, però vull dir que les xarxes han sigut i són molt importants en tots els àmbits, no? Què fem? Pues, què fem? Pues, produir bàsicament verdures i algunes fruites, però bàsicament verdures doncs, de temporada. Això ho distribuïm entre grups de consum, entre la venda pues, a través de les xarxes o també doncs, de manera doncs, de venda directa, que als mateixos horts de Sant Jeroni tenim una petita botiga, el Mercat Segarra de Santa Coloma també, i ens estem plantejant ara, bueno, estem estudiant la possibilitat d'entrar en un altre mercat de Badalona, el Mercat Torner. Però bé, això encara és incipient. Tenim un altre
part doncs, de l'entitat que tenim, bueno, una part que l'hem obert al voluntariat, gràcies a això doncs, podem fer tot el compostatge. Estem en un entorn que genera molt de matèria que orgànica, amb una cita més baixa dels seus jardins, tenim totes les restes de l'or, la poda, etc etc. I gràcies a això, doncs, a través del voluntariat, fem unes piles molt importants de compostatge. Estem també dues estan dintre de, en una fase d'experimentació dintre de l'IRTA. I també tot aquest voluntariat ens va bé per tot el que és els espais de l'entorn que cal. Vull dir, és molt bonic, però li cal molta intervenció. Hi ha una petita part de formació, que és, ho fem juntament amb una altra entitat, que és una associació catalano-ganesa. Aquí fem així aquesta petita formació en persones que estan en una situació com precària, no vinguda, bàsicament subsaharianes, amb l'idea de dir, de donar valor al que molts ja saben, no? de cultivar de la terra, però sobretot fer accent amb aquestes bones pràctiques de l'agricultura, no? de com ho hem de fer-ho. A l'entorn en què estem, moltes escoles, bueno, moltes o algunes escoles ens demanen doncs, per venir a visitar, saber per què som pagesos, per què cultivem com cultivem, perquè som cooperativa, perquè estem a l'economia social. Bé, i a vegades també doncs, això fas un treball potser informal, diria jo, doncs, amb comunitats o amb escoles que volen una mica anar implementant o anar fent que els espais que tenen cultivables que serveixin. No? En relació al CCPAE, donat la... Els nostres inicis teníem claríssim que volíem cultivar d'aquesta manera i com que som petits, o sigui, en un principi no ens era imprescindible el CCPAE. I vam anar entrant de mica en mica, no? Sí que hi havia, bueno, ser petits i amb una economia bastant precària, hi havia la part aquesta de la quota doncs, que ens suposava un cert problema al principi, però a la mesura que vam anar creixent, o sigui que vam anar veient que la confiança és una eina molt, realment molt important i saber qui produeix doncs és important i això doncs ja t'obre molts camins, però això és limitada, no? La confiança arriba a un punt doncs, que hi ha d'haver una eina, que és el CCPAE en aquest cas, doncs que et valida la teva feina, no? I és important. I teníem la sort doncs, de tenir coneixement amb la Rocío, que també ella ens va anar una mica doncs, aplanant camins en aquest sentit doncs, de coses que potser ho podíem veure més complicat. Doncs en aquest sentit hi ha hagut una gran col·laboració, cosa que agraïm molt, no? Perquè a vegades tots els coneixements informàtics es fan complicats o però al mateix temps a la que t'hi poses, que és el que ella també explicava al principi, et facilita la feina, no? T'endreça com a projecte el fet de tenir doncs, el quadern de camp o de tenir doncs, la traçabilitat de tots els productes. És alguna cosa que també et dona a tu una força, una identitat. Sí, jo potser aquí, en tot cas, potser ja sortiran el... O sigui que en aquest sentit és una molt, vull dir, molt benvinguda aquesta eina i molt benvinguda quan et trobes també això que tot el que pot ser doncs, problemes d'això que tu també comentaves, Rocío, que sembla que pugui ser complicat o que no ens en surtin gaire, doncs sí, quan hi ha una col·laboració les coses es fan més fàcils. I en aquí potser sí que quan, bueno, en tot cas, em sembla que em plego aquí i potser en la taula rodona ja diré altres coses que volia dir. Molt bé, doncs Didac, si vols obrir la càmera i explicar el teu projecte i la teva experiència. A veure si el tenim per ací. Ara arribo. Ara. Em veieu? Sí. Sí.
Hola. Doncs jo sóc en Didac Valera. Jo sóc el propietari de l'Hort d'en Didac perquè nosaltres ens dediquem a l'agricultura d'horta, al Maresme. Estem al costat del mar, igual que la Dolors. Nosaltres potser estem més a prop del mar que el santuari de Sant Jeroni, que ells estan més cap amunt a la serra i fa una mica més de fred. Nosaltres estem en aquest lloc de Catalunya que està mirant el mar i està molt al caliu de la serra de Marina, que mira el mar i a l'hivern tenim un hivern que és com... No és una primavera, perquè també hi fa fred, al Maresme, però sí que tenim una agricultura molt característica i, de fet, un dels productes que portem fent, que més orgullosos... Estem orgullosos de tot el que fem, eh? Encara que hi hagi moltes coses que costen, al final el resultat ens dona molt d'orgull. Però un dels productes que portem, ara us diré mentida, potser 8 anys fent, és maduixa del Maresme certificada ecològica, no? I no és un motiu pel qual ens vam certificar en el seu inici, però sí que és veritat que avui tenir la maduixa i tenir-la certificada diu coses de l'agricultura, diu que tot és possible. També la maduixa certificada local avui, a l'any 2023. Però bé, en el nostre projecte ens dediquem a això, com us deia, a fer agricultura, en aquest cas ecològica, ja des de fa 10 anys. Ara hem complert just 10 anys d'estar certificats al CCPAE al novembre del 2013. I bé, venim de fer agricultura durant diverses generacions ja. La meva generació, per part d'avi matern, ell venia de ser fill d'un busquerol del Montseny que va baixar a fer de mosso a Vilassar i llavors va ser l'època en què es van començar a fer pous per donar regadiu i allà va començar una agricultura que es va transformar de seguida a agricultura intensiva i bé, jo seria una mica la cinquena generació de la meva família que em dedico a fer agricultura. He seguit una mica el testimoni dels meus antecessors. I aquí el que ens ha succeït una mica ha estat que ens hem adonat, com a generacions, mon pare, en el seu dia, jo era petit, recordo, i us explicaré una anècdota, perquè crec que al final la certificació va de posar-li valor a fer les coses bé, jo crec, no? I el meu pare va haver-hi un dia que, mira, aquest estiu tinc entès per la premsa que ha entrat xíndria de l'Àfrica amb metomilo. El metomilo aquí està prohibit des de fa, doncs jo què sé, si fa 20, si fa 25, si fa 18 anys. Però el meu pare es va enverinar amb metomilo i quasi es mor. Amb una intoxicació, ruixant per la mosca blanca les patateres, anava sense epi, aquelles coses que passaven als anys 80, doncs que la gent no estava formada en cuidar la seva salut quan aplicava pesticides, no? I ell va aplicar metomilo, era l'Anate, el nom comercial d'aquell producte, i quasi es va intoxicar i quasi s'enverina. I llavors amb ell li va caure la fitxa de, ostres, estem arruixant per una plaga, però estem aplicant vereno. Ell deia veneno. Ell és fill d'Almeria, jo sóc un híbrid. La meva mare és catalana i el meu pare és d'Almeria i ell parla en castellà. I, ostres, però si esto es veneno, i no és que sigui insecticida, és que és veneno. Veneno, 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 i va dir prou. Això no pot ser, perquè jo si arruixo un tomàquet de maní amb metomilo per controlar la mosca blanca, demà jo portaré un tomàquet que porta aquella substància que a mi quasi m'ha mort, no? I el 1990, ara us diré mentida, 94, 95, per aquells vols, ja inscrit en l'ADB del Baix Maresme, va començar a fer lluita de... O sigui, en fauna auxiliar, va començar a controlar les plagues en tant que li era possible, perquè hi havia els depredadors naturals possibles per controlar aquella plaga, doncs a controlar les plagues amb insectes, amb fauna auxiliar, i d'aquí va aconseguir gestionar, el meu pare, us estic parlant, el control poblacional de les plagues. No sempre se n'en sortia, de vegades hi havia situacions, fins que no vam aconseguir tenir un macrolophus, per exemple, que era un dels, és encara, un dels controladors, és un macròfag que controla una pila de plagues, que se les menja pràcticament totes, doncs que allò no va començar a rodar sol. Però el buscar, fer les coses sense utilitzar la química, això ja va començar a fer-ho el meu pare. I diguéssim que a mi em va arribar una part de transferència tecnològica, si tu vols, això que avui, com a Generalitat, com a Escola Agrària, no?
li dieu el programa de transferència tecnològica, doncs jo a casa meu aquest programa es va donar de forma espontània i jo ja vaig heredar una manera de fer amb uns insectes que corrien per allà perquè ja es gestionava amb molta cura de no fer-los mal, de no aplicar matèries actives que els hi podien ser dolentes, de no aplicar fungicides que els hi podien ser dolents i jo vaig seguir aquest camí de la sostenibilitat, de la responsabilitat en tant que fent aliments per la societat, per la població, doncs com a pagesos i pageses no utilitzéssim productes químics per cap de les fases que pugui ser del procés, no? de conreu. I aquí va arribar el moment en el que vaig començar a fer venda directa, que això és una cosa que a casa no es feia. Llavors ja vaig començar a conèixer gent que formava part d'aquesta xarxeta que abans us explicava la Dolors, que va començar a gestar-se, a néixer, a aparèixer i a caminar a l'any 2010, més o menys. I jo ja just començava a fer la venda directa. Ens vam anar coneguent per aquí o per allà, amb una fira o amb una altra, o perquè va haver un moment en què ens vam trobar, recordo. I clar, jo el tema de la necessitat de certificar-me tampoc jo no la veia, no? Jo per mi... la vinculació amb el consumidor final va ser un camí nou per mi a partir del 2010, en què vaig començar a practicar aquesta venda directa. Vam deixar de treballar per l'engròs, per operadors grossos, fent marca blanca per companyies grosses, perquè primer era Mercabarna, però després va acabar sent això. I al final doncs, ens vam posar això, a fer una horta més variada, perquè al final havíem de fer cistelles i havíem d'atendre les necessitats del consumidor final, no? I aquí va ser on vaig començar a fer servei a menjadors escolars i aquesta va ser la plataforma que a mi em va interpel·lar a certificar-me. Va ser el 2011 on vaig tramitar la primera sol·licitud de certificació. Jo també acabava de ser pare, encara no tenia els menjadors i com que no hi havia la necessitat, doncs sí, vaig tenir la primera inspecció, però no vaig atendre va haver unes accions correctores perquè no portava el quadern de camp. I és com que vaig sol·licitar l'autorització, però abans de posar-me a fer el que tocava fer per complir tots els ets i uts que quan et ve l'inspector et demana, doncs és com que va venir primer l'inspector que jo posar-me a fer res, no? I em va dir, noi, això s'ha de fer així, s'ha de fer aixà. Em va posar unes accions correctores a desenvolupar i jo, doncs, bueno, amb aquella conciliació familiar d'acabar de ser pare i tenir, bueno, moltes coses a fer, i a camp, doncs, com que el vincle amb el consumidor no em demanava la certificació, doncs és com que vaig quedar suspens. La primera intentona, jo vaig acabar així, eh? La meva història de relació amb la certificació va ser, ostres, doncs m'han suspès. Vaig trucar jo, dic, escolta'm, dic que fa un any que va venir l'inspector, va posar ple de deures, però ara no ha tornat a venir, ja feia més d'un any, no? I em contesten, però si t'hem suspès, que no contestaves a coses que havies de contestar i t'hem suspès. Dic, jolines, bueno, pues res. I llavors, quan vam començar a treballar amb menjadors escolars que em deien, tu t'has de certificar, vaig tornar a enganxar el tema, vaig tornar a fer la sol·licitud. Llavors, vam trigar també, perquè la meva inspectora es va causar baixa perquè es va quedar embarassada o va ser mare, i fins que no vaig tenir el substitut, doncs que va passar uns quants dies, però al final, el novembre del 2013, amb una primera inspecció que va ser per dues vies, com a productor i com a comercialitzador. En el nostre cas, el treballar de cara a un públic objectiu com eren els menjadors escolars, hi va haver-hi un grau d'exigència bastant determinat i diguéssim que vam estar portant durant una bona temporada una certificació doble, com a productors i com a, en aquest cas, era elaboradors, se'n deia en aquell moment, que després ara ja som un productor comercialitzador i punt. I amb això teníem coberta doncs, la part de producció, com a inspecció i de cara al públic, de cara a qualsevol grup de consumidors i consumidores. I com a elaborador d'una temporada, com us deia, teníem dos números. També després amb l'empresa de producció ho vam separar també per qüestions d'organització nostres, però al final ho hem ajuntat tot i tot està sota la mateixa empresa i tota la producció i la comercialització la porta a terme a la mateixa empresa. I comercialitzem el nostre protocol va des de que se sembra la grana o se sembra el planter fins que es comercialitza o a la plaça, que tenim una parada al mercat de minorista de detall, diguéssim, de la plaça de Cuba de Mataró, com també tenim la plataforma de botiga online a través de la qual doncs, també ens arriben comandes
i quan les venem, les confeccionem i les facturem en el terminal, també tota la traçabilitat es carrega en el sistema i al tiquet final donem traçabilitat i donem qualificació a cadascun dels lots, tant si és producte nostre d'Horta com si és una cistella que porta unes peres que s'han comprat a Hortec o unes pomes que s'han comprat a Biolhort o unes patates que venen de Reixufa, Moviment, o ara dic un nom que ara, per exemple, no és un proveïdor nostre, però ho ha sigut durant molt temps i ha sigut un gran company, són de València, o uns alvocats que vinguin de Màlaga, d'en Fèlix, per exemple, que és un proveïdor que teníem i seguim tenint des de l'època d'Ecomaresme, i aquesta, al final, és una mica el nostre dia a dia amb la certificació, no? Pugueu oferir la garantia que ofereix un segell, la llàstima, i us poso aquí un parèntesi, la llàstima és que el consumidor encara no està prou informat i prou assabentat de què vol dir l'agricultura ecològica. I això, nosaltres, com a operadors, quan tenim l'oportunitat, en fem altaveu i conscienciem el públic i expliquem què vol dir ser ecològic com a operador. I quan tenim portes obertes, els fem passar tots pel magatzem i els ensenyem l'ordinador i els ensenyem el quadre de camp i els ensenyem l'etiqueta i els hi fotem un rato de xapa, perquè és frustrant veure com hi ha tanta informació i estem en l'era de la informació i al final el consumidor està confós. I això nosaltres formem part de l'eina de conscienciació de la població com a operadors que som, no? Però, bueno, al final no vull allargar-me més tampoc, perquè igual porto 10 minuts parlant i la nostra història és aquesta i la nostra posada en pràctica és aquesta. Ahir vam rebre la inspecció del CCPAE i un dels nostres talons d'Aquiles sempre és la part del quadern de camp, perquè jo no la tinc digital, la faig jo, és una part que me'n cuido jo, hi ha hagut èpoques que l'he compartit amb diversos companys i teníem més informació posada en allà, ara també plantem menys lots i ho tenim més resumit i la feina l'acabo abans, però no la tinc digitalitzada, i el proper repte és digitalitzar-la, també una mica més, el quadern de camp, però sí que l'entrada de lots quan arribes amb l'enciam a magatzem, fins que es facturen, vagi cap on vagi, sí que és veritat que estem molt orgullosos del sistema informàtic que tenim, que el vam copiar del sistema informàtic que té Hortec, que per nosaltres era un model a seguir com a cooperativa i com a operador, i tenim el mateix ERP que té Hortec i moltes solucions informàtiques que tenen en allà, perquè veiem que era un sistema que era, vaja, que donava entitat i donava fiabilitat, per dir-ho així, no? I bé, i fins aquí. Moltes gràcies, Didac. Vosaltres. I ara, a veure, bueno, has obert un melón, que és el del quadern de camp, que ja veurem. Aquesta jornada no està dedicada a això, però, bueno, serà un gran tema pel proper any. I res, ara acabem amb el Nacho i després continuarem amb taula rodona amb tots els ponents. Molt bé. Pues bona tarda a tothom. Estic supercontent d'haver sentit el Didac. Vull dir, és supermotivador i, a més, és una grandíssima sorpresa per mi saber que hi ha un pagès al Maresme, que penso parlar d'ell ara sempre que pugui, que està venent maduixots ecològics fets de terra. Això sembla obvi, no?, que una planta es desenvolupi a terra i que hi hagi un maduixot ecològic. Pues, ni una cosa ni l'altra, o sigui, podríem parlar de retroinnovació. El que està fent el Didac en aquest sentit és retroinnovar, no? Que és bueno, pues, agafar el que es feia abans al passat, modernitzar-lo, actualitzar-lo avui en dia i, a més, amb el segell ecològic, em sembla que, bueno, no és freqüent ni és habitual, sobretot pels problemes que comporta el cultiu de maduixot, la dificultat que comporta aquest cultiu. Llavors, felicitats, Didac, per això m'ha agradat molt sentir-te. Bueno, jo sóc em dic Nacho Pérez i sóc el responsable de permacultura de la Fundació Ferrer Sustainability des de fa 3 anys. Som una fundació molt joveneta. Tenim dos projectes vertebrals, que són Ferrer for Food, que és una cuina que tenim a Vilassar de Dalt, on elaborem 4.200 àpats diaris, que són 1 milió d'àpats l'any, que entreguem a 53 entitats de l'àrea metropolitana de Barcelona que treballen amb col·lectius vulnerables.
perquè us feu una idea, estem fent el doble d'àpats que l'Ajuntament de Barcelona. I això ha estat un repte per nosaltres introduir-nos en el tercer sector, perquè pràcticament tota l'estaf, tota la gent de la Fundació érem novatos en aquest sector i hem tingut que escalar a través de l'ajut d'altres entitats i fundacions fins a aquesta fita que hem tocat sostre ja, la capacitat de producció de la cuina ha tocat sostre. Llavors tenim un altre projecte que es diu Green for Good. És un projecte d'agricultura social on també estan inclosos dos horts d'autoproducció. Una està a la Vall de Olinons, que és una vall preciosa, us convido a passejar-la quan pugueu. És una vall tancadeta que d'un quilòmetre i mig, que està darrere del poble de Sant Pol, i que jo ja treballava uns quants anys abans d'entrar a la Fundació i tenia tot el sentit del món continuar amb aquest treball perquè teníem que autoabastir-nos al màxim possible de la verdura que produíem. Per mi, l'ecològic, la base ecològica per mi és un punt de partida, no és un valor afegit. Per mi és algo higiènic, per mi és algú del que hem de partir per poder inclús trobar més valors afegits, no? N'hi ha molts. Llavors, vull compartir algunes reflexions amb vosaltres, no? La primera és que només hi ha un 2% de la població activa que dedica a produir aliments. Això passa des de fa poques generacions, des de 3-4 generacions, que la humanitat va prendre una mala decisió. A nivell civilitzatori, vull dir, a totes les civilitzacions del planeta Terra es va dissociar el dia a dia, la vida de les persones de la producció d'aliments, no? Això ha portat a una desvinculació absoluta de la població respecte al sector que produeix aquests aliments, fins al punt de la desconeixença absoluta de la traçabilitat de les coses, tenim que reivindicar que ens posin informació a les etiquetes, la gran indústria resisteix, ara mateix tenim l'origen, no? Hi ha alguns segells que, com deia el Didac, jo comparteixo aquesta experiència, la gent no sap molt bé el que és la producció ecològica certificada, no entenen molt bé quina és la normativa, ni quins són els valors afegits i, com a conseqüència, tenim molta desinformació. En aquest ecosistema informatiu tenim la Marieta de la producció integrada, tenim el segell de Meter, tenim que si la fulla de Colabel, que si té Colabel i CCPAE o només o les dues, o després tenim el cercle aquell meravellós de producte de proximitat, però també tenim un altre que és de color negre i blanc, que és quilòmetre zero, KM0, no? I després tenim dos segells més que a l'Estratègia Alimentària de Barcelona del 2030 van presentar com una gran cosa, i jo crec que no ajuda gens a la informació de la gent, que és verd fresc, que és un segell que apareixerà com a etiqueta als productes del Prat de Llobregat, que siguin collits del Prat de Llobregat, i Terra Pagesa, que serà una altra etiqueta que posaran per indicar que aquell producte ve del país, no? Està produït dins del país. Amb la qual cosa, l'ecosistema d'etiquetatge és tan bèstia que sembla que faci falta un doctorat abans d'anar a comprar, t'has de llegir un manual d'instruccions per poder tenir un criteri de compra, no? Jo crec que, com deia, el Didac es va enfrontar amb un... Vull dir, va tenir que desenvolupar el projecte de certificació pels menjadors escolars, no? Perquè hi havia un tercer que li demanava aquesta certificació. Jo l'he tingut tant a Can Gallina, el projecte de Can Gallina, que és un projecte que va néixer el 2006-2007. Jo vaig començar amb la biodinàmica. Jo venia de l'enginyeria informàtica, fill de Barcelona, vull dir, vaig fer un canvi de vida absolut i totalment descontaminat i de fora de la caixa. La meva primera formació la vaig començar a fer a la Granja Laia, amb l'Antoine, la Mamen i la Rosemary, i el grup de pagesos del grup de biodinàmica del Mediterrani, doncs va ser la meva formació, és on vaig començar a desenvolupar després, bueno, a través d'altres cursos, etc. No? I la meva motivació per treure'm la certificació va ser que jo volia tenir el segell de Meter.
El segell Demeter, pels que no ho sàpiguen, és un segell que certifica les pràctiques en agricultura biodinàmica i que requereix de tenir el segell CCPAE i durant 3 anys. Vull dir, al cap d'uns anys d'haver tingut en aquella època, no sé si Rocío ara és així o no, però en aquella època requeria que tingués el CCPAE durant uns anys. Jo tenia que complir el primer any de conversió i després tenir 2 anys més fins que em podria començar a certificar Demeter. Era la meva motivació, perquè estava molt engrescat, estava molt emborratxat d'antroposofia i de biodinàmica i estava, tenia moltes... Era ignorant i innocent. Això em va ajudar a tirar endavant, perquè el meu ecosistema, al voltant meu, tu anaves al sindicat de Tordera, anaves al sindicat d'Argentona, anaves a qualsevol agrobotiga a demanar per llavors ecològiques, productes ecològics, i no sabien de lo que els hi estaves parlant. Estem parlant de l'any 2007, fa 4 telediaris d'això. O sigui que fa molt poc que realment... Ara sí que vas al sindicat de Tordera i tenen un piló de coses, no? I, clar, ara, per exemple, comercialitzant substracte ecològic, perquè jo al final els hi vaig donar tant la vara que ara demanen ja palets ecològics si tens substracte ecològic, no? Com el Didac, jo vaig tenir també aquesta, i encara la tinc, sóc un desastre amb l'organització, amb la gestió, el llibre de camp i la traçabilitat ha estat un dels meus escolls, és una de les exigències de la certificació. S'ha de tenir bastant ordenada. I després vaig tenir una altra experiència com a certificat ecològic. Vaig estar 2 anys fent agricultura. Bueno, vaig produir bàsicament tomàquets al Petit Baner, que és una finca que hi ha a Vilassar, darrere del mercat de flor i planta, i amb un bon amic, que és el Francesc Gadea, doncs vam estar fent tomàquets per la venda directa. Al final tampoc vam imprimir mai cap... Jo mai he imprès cap segell ni cap etiqueta, ni he tingut un packaging ni res, perquè he fet cistelles, he treballat molt capilarment amb tot un circuit que em coneixia, que sabia el que feia, que em visitava, que trepitjava finca, i mai m'he trobat... Bueno, una vegada va venir una tal Boni de Supermercados Yatta de Singapur, que em volia comprar tota la producció. Allà sí que vaig tenir una reflexió, però clar, al final li vam dir que no... Em deia, no, tu no et preocupes, per Liberty Cargo en 24 hores després de collir està Supermercados Yatta a Singapur. Vull dir, una història marciana, ¿vale? I va ser molt tentadora, perquè les xifres eren molt llamineres, però clar, vull dir, també té que veure una cosa que voldria... és una part d'immunada això que estic fent, estic disparant coses a punta pala. Després a la taula rodona podem ordenar-les o hi ha alguna pregunta més encertada. Però què passa? Que en el PVP, o sigui, per què és necessària, per mi, la certificació ecològica envers a tercers? Perquè en el PVP tenim un greu problema, que és que en el PVP dels productes que comprem no hi ha un impacte sobre el valor afegit del productor que està fent la producció d'aquell aliment. No hi ha un impacte directe sobre la preservació de la biodiversitat, sobre el cicle de l'aigua, sobre la cura dels ecosistemes, sobre el valor nutricional de les hortalisses o de les fruites que s'estan produint. No hi ha absolutament, o sobre la dignitat, de les, perquè tothom vol ous de gallines felices, però de la pagesa ningú se'n preocupa de la seva felicitat. Llavors, buscar la dignitat dels productors d'aliments crec que és una de les raons també per poder considerar-ho com un valor afegit, eh? Llavors, quin problema, o sigui, en contrapartida d'això que reivindico la certificació, també tinc una certa polaritat. O sigui, tampoc estic gaire a favor, però més que res és un no a favor sistèmic, en el sentit de que si augmentéssim aquest 2% de la població activa que està dedicada a la producció d'aliments i passéssim, com fa 3 generacions, a més d'un 17-28% de la població activa que està produint aliments, el vincle de confiança, la coneixença d'aquest estar donant de menjar seria directe. La gent que està, els pagesos del meu voltant,
que estaven fent convencional i que encara en fan, m'expliquen que o el seu pare o ells en una part de la seva vida baixaven al Born a vendre la verdura. Baixaven, feien la collita i baixaven al Born a vendre la verdura. No? Hi havia un contacte directe entre la gent que produïa aliments i la gent que consumia. Ara mateix no tenim temps, no tenim... I jo crec, o vull pensar, que la gent no és indiferent, que és ignorant. És com aquell xiste que diu que és pitjor la ignorància i la indiferència, diu, ni ho sé ni m'importa. Aquest és el pitjor consumidor, no? Aquest és el que li dona igual la certificació. Crec que quan et trobes amb un tercer desconegut o passes, has de tenir un protocol d'actuació envers una entitat conforme fa falta una certificació, doncs jo sóc partidari de tirar-la endavant, d'imprimir-la, etcètera, no? Però m'agradaria, idíl·licament, com a romàntic que sóc d'aquest sector, que hi hagués un vincle de confiança directa en què et dona de menjar i conèixer aquesta família, aquesta finca, aquestes persones. No? Per a mi això seria l'ideal. La certificació és necessària per la desinformació que hi ha, perquè clar, vull dir, tothom, el Didac segur que coneix i la Dolors, pagesos, veïns, etc., que inclús ells no saben el que és l'ecològic ni ho volen saber. Ells pensen que estan fent ecològic o que a mi qui m'ha de venir a explicar el que és l'ecològic si això s'ha fet tota la vida, no? Com deia l'Ernest de Verkamp, que vaig estar amb ell fa uns mesos, em deia, Nacho, a mi saps què passa? És que encara tinc el meu pare i el meu avi a taula quan seiem a sopar. I em diuen, nen, això que fas tu és una cosa molt estranya. Això ho hem fet així, tota la vida s'ha fet així. I l'Ernest em deia, no, tota la vida ho has fet tu així. No? Perquè els nostres pares i els nostres avis van fer les coses d'una manera, però ens hem oblidat de com es feien les coses fa 4 o 5 generacions. I és evident la baixada nutricional que tenen els productes avui en dia. Suposo que tots estem una mica al tanto de les publicacions que hi ha envers els valors nutricionals de les hortalisses i les fruites que estem consumint, que donen bastanta pena, no? la davallada que té. Llavors, l'agricultura ecològica té un repte aquí, però sempre de la mà, jo crec, que de l'agricultura regenerativa. Jo recomanaria, jo si tingués que fer la certificació avui en dia, buscaria un software, una ajuda digital. Jo recomano, crec que s'ha recolzat també aquest projecte del Jordi Puig, que ha intentat tirar endavant com ha pogut, que és l'HortaGest. No sé si coneixeu l'HortaGest. Una aplicació petitona que anem, pues, 3 persones, no? Entre ells el Jordi Puig, un pagès i una la Carlota, no? Que està en temes de comunicació i tal. I penso que s'hauria de recolzar això. L'HortaGest t'estalviarà el 80%, si ets una mica endreçat en introduir les dades i en ser una mica acurat amb els lots, amb el llibre de camp, inclús està associat a la tenda virtual, no? I pots tenir directament, doncs, un extracte de la facturació, a la traçabilitat, no? De la teva activitat. Doncs un software ajuda molt. Jo aconsellaria a la gent que estigui interessada que es faci això, recomano la GES, perquè també vull reivindicar el treball de la gent que està aquí a casa fent, desenvolupant aquest. I res, acabo dient que nosaltres a la Fundació optem per l'agricultura ecològica com a base, com a principi, com a punt de partida. Per nosaltres és higiènic, és necessari, és vital, és algo que ja no d'un requisit econòmic ni comercial, partir de bases ètiques i morals per nosaltres, a la Fundació. I a partir d'aquí ens intentem recolzar amb la ciència. Estem treballant amb el doctor Joan Romanyà, que per mi és un dels grans edafòlegs que hi ha actualment en aquest país. Estem amb el projecte Regensol, no sé si el coneixeu també, amb l'ADB la Rocío i l'Olivier, i estem amb el doctor Joan Romanyà. Nosaltres ja portem 2 anys i mig amb Regensol i realment sobre la base dels requisits del CCPAE hi ha més capes que posar al Regensol. Per exemple, hi afegeix una molt interessant. És un projecte que, si voleu fer un cop d'ull, també es diu Camoniato. I és un projecte d'acceleració de la fertilitat del sòl, però d'una manera espectacular. Ningú ens ho esperava. I, a més, amb una virtut que, clar, ara està l'edat, no? Jo quan vaig
quan estàvem certificats, no teníem que donar raons de les... Bueno, no era habitual, no?, que et cridessin l'atenció per l'aplicació de nitrogen o de fòsfor. Ara s'ha de... En tinc entès, eh?, que s'ha de fer la DAN, no?, que s'ha de... Llavors, el Regensol, què passa? Que utilitza fusta. Estem utilitzant la fusta, el carboni, com a base de fertilització i de millora del sol, que és una cosa molt interessant. Llavors, estem fent pilots amb la incorporació massiva de fusta al terra, estem fent pilots amb RFs i estem treballant també amb l'Associació Olera, amb la Neus Vinyals i amb el Josep Ramon Sainz de la Maza. Hem desenvolupat un projecte que es diu Mitos, que està penjat a la Conselleria d'Acció Climàtica, Departament d'Acció Climàtica de la Generalitat, si voleu consultar-lo, Mitos, com a microbiota tomatos, i hem demostrat com, en caus de varietats de tomàquets, 7 tradicionals i 7 F1s, i amb diferents tècniques de fertilització contrastada a través de diferents productes, tant d'agricultura convencional com ecològica, com canvia el valor nutricional dels tomàquets, segons les varietats i segons el tipus de fertilització que treballa amb la terra. Amb fitoquímics, amb fenols, polifenols, carotens, beta-carotens, amb 5 vitamines i minerals. I el contrast és impressionant. Vull dir que segons les eleccions que fem de varietats i de mètodes de cultiu, està canviant el valor nutricional de les hortalisses que estem comprant. Jo crec que això és un valor afegit que tindríem que reivindicar, no? Crec que també estem fent un estudi de nemàtodes, perquè jo no sé, Didac, Dolors i Rocío, com esteu gestionant el tema dels nemàtodes, pels cultius, sobretot al Maresme. Jo vaig arrencar a Can Gallina aquesta finca de Canet de Mar amb bastants de nemàtodes. I, clar, et deien, bueno, doncs tira i Vapalm, no? En aquella època encara s'utilitzava el Vapalm, no? I els desinfectants i tal, a mi se'm quedava cara de tonto de dir, però bueno, a veure, això per què ho tenim i per què només hi ha aquesta solució, no? Llavors, el tema dels nematodes, per exemple, nosaltres estem fent un estudi amb el Xavier Sorribas, que és el doctor Nemato, no? Si el coneixeu, el Xavier Sorribas, que és un gran científic que estudia els nematodes, estem mirant com apareix a través de l'agricultura ecològica una possibilitat per un bacteri que es diu Pasteuria penetrans, que és un supressor dels nematodes, no? Llavors, penso que, bueno, això, si vols, ho podem desenvolupar a la taula rodona, però a través de la ciència hem de recolzar també, no?, l'elecció de compra. A través d'aquest discurs, no?, d'aquest recolzament que té la ciència sobre el que passa amb l'agricultura ecològica i, sobretot, per mi, a terra com un neologisme, jo crec que... I, a més, no sé, Rocío, si tu estàs assabentada d'això o el Didac, que aterrarà en breu un segell que serà d'agricultura regenerativa. S'està treballant en això ja i no queda gaire temps perquè comenci a aparèixer aquest segell. No? No sé si teniu alguna opinió sobre això o no, o si esteu assabentats o... Però els que estem posats en pilots, estem experimentant, perquè encara no sabem molt bé què passarà amb això, però estem experimentant en pilots de regenerativa, estem molt resolosos o molt escèptics respecte a aquest segell que sortirà, sobretot per la gent que hi ha darrere. En fi, no em vull allargar més. Si voleu, podem fer la taula rodona o el que estimis, Maria. Sí, moltes gràcies, Nacho. Pues sí, podem donar, podem obrir ja taula rodona. També els assistents, si volen fer preguntes, també podeu començar a escriure preguntes a la part de sota. I jo crec que, bueno, a mi m'ha paregut molt interessant l'últim que has dit, Nacho, sobre treballar amb ciència, perquè és, jo crec que és molt important, personalment també, però és molt important tenir una base sobre la que poder dir... Això funciona realment i estem fent proves per això. Però bé, bueno, vosaltres sou els experts en això, aleshores us deixo que aneu... Sí, és un intent... A veure, comentant. Jo, o sigui, trobo que és trist que només
a través d'estudi o de la ciència puguem tenir un buffer de solvència a l'hora de parlar, no? D'experiències. Al final, els pagesos tenim moltes experiències quan estem al camp. Vull dir, veiem intuïtivament i esbrinem coses i coneixem coses sense saber quines són les causes primeres o les reaccions químiques que hi ha, o quines... però sí que a través dels anys vas conformant un coneixement que després la ciència pot corroborar, no? I que et pot afinar també i et pot contrastar una mica, no? Jo crec que és una pota essencial, però sense perdre la veu de la gent que s'hi dedica. Vull dir que només no sigui la ciència com una entitat única i solvent a l'hora de poder parlar d'aquests temes, però sí que ho veig molt necessari, sobretot avui en dia. Vull dir, doncs, és que si no hi ha cert públic al que no arriba, sou gent pública escèptic respecte a el que puguis opinar, no? En canvi, si dones dades empíriques, doncs, crec que pots arribar a més gent, no? Que de fet és el que es tracta, de poder expandir com a més i millor l'agricultura ecològica, tant com sigui possible i amb bastanta urgència. Vull dir, és que no, jo detecto una necessitat urgent de canviar el sistema de producció. No només ampliar la població activa que s'hi dediqui a la producció d'aliments, que fa falta oportunitats negoci perquè això passi, sinó de les tècniques de cultiu que són absolutament, vamos, devastadores. Però, bueno, no em vull posar dramàtic. Ja... ja em callo. Digues, Didac, endavant. Vosaltres mateixos, vale. Si estiguem en persona. Celebro posar-li cara en Nacho, perquè jo el projecte de Can Gallina, jo quan començava a fer venda directa i quan vaig començar amb la producció ecològica abans de certificar-me i després, jo a Can Gallina jo seguia aquell Instagram i les varietats que treien i jo... A mi em sortia fum del cap, no? Perquè a casa s'ha fet molts anys molt de tomàquet. I clar, aquell model de producció amb aquelles varietats estranyes, diferents, que arribaven a restaurants... Ja, quina il·lusió, hòstia, que coneguis! En Pol Dunyó parlava de tu... Hòstia, el Pol! Clar, de fet, la Vall de Golinons és on hi ha en Quim Ginesta, que jo la maduixa, hòstia, he après coses de maduixa, que allà la fan en convencional i amb substracte hidropònic, i no... I ell cull 2 quilos de maduixa per cada planta i jo en cullo 300 grams. Però jo sí, he après sí. Coses de la Vall de Golinons. Clar, i... jo també. D'aquests pagesos tots n'hem après, eh? Però, bueno, sí, continua. Com, sí, bueno, sí. Perquè hi ha coses de maneig de cultiu, de saber... I, ostres, tu quan... Tenia jo un professor a la universitat que deia, no?, que inventar és de genis, però copiar és d'intel·ligents. Llavors, tu, quan hi ha algú que porta tota la vida fent maduixes, per molt que ho faci amb sac, tu vas a fixar-te. A casa meu també fèiem tomaquera amb sac hidropònic, amb coco, i recirculàvem perquè no hi havia aigua i era una manera d'estalviar, i d'aquesta manera controlàvem la solució mare i fèiem que aquell tomàquet, diguéssim, que no contaminés per crear-se i no salar el subsol, no salar el freàtic, no embrutar, no abocar els lixiviats. Vull dir, que jo abans de fer agricultura ecològica he practicat i de manera conscient per estalviar diners i per no contaminar el món degut al nostre pas com a agricultors fent la nostra feina, no? Perquè el que no podem deixar és una empremta de brutícia, una empremta de consumir, no? De depredar el nostre univers, el nostre voltant, quan passem per ell. Però sí que et fixes en el que està passant, en el que fan els altres, i allà tu vas i t'hi poses, no? Et poses, doncs jo, amb aquesta autoexigència, amb aquesta exigència de fer-ho amb aquests referents, no? Amb el referent Can Gallina, amb el referent la regenerativa. Jolín, la regenerativa. Què és la regenerativa? No? Jo clar, pensava fa 10 això, o 12 anys. Ningú sap. Clar. Però, en canvi, després veus... llavors sonava molt, no? El Demeter. O sigui, el Demeter és una cosa d'Europa. Llavors hi havia aquell en Sali Cru. Però, hòstia, llavors... Coneixem vam començar molt... junts amb el Sali. La biodinàmica la vam començar junts. Sí, jo, he estat... Que va ser proveïdor meu, a més, amb una ceba excel·lent i a un preu... que flipes. Amb els saballots que fa el Sali.
Bueno, jo no, no, ara no parlava d'en Sally, però he estat amb un Demeter que fa, 5, no 50 anys, però 30 o 40, sí, que fa Demeter a Aragó, tocant ja quasi bé a dalt a La Rioja, i és Trèvole, l'Antoni Ruiz i el seu fill, també es diu Antoni Ruiz, i són dos productors. Aquell va començar a treballar per l'holandès que estava a Tarragona, que feia conserves per enviar cap a Europa, perquè aquí hi havia matèria prima possible, de qualitat, bé de preu, perquè hi havia clima per fer-ho, i va començar, o sigui, quan no hi havia producció ecològica en aquest país, l'holandès va començar a fer escola i va començar a donar-li capacitat de comercialització a quatre pioners de l'agricultura ecològica en aquest país, Espanya i Catalunya, eh? I allà nosaltres som deixebles d'aquesta gent que ha fet les coses sense horitzó, només creient que allò s'havia de fer així perquè, doncs com tu, que miraven al cel i deien jo sóc una estrella i vaig a orbitar, no? I moure's des d'aquí és molt bèstia, però quan a tu et transcendeix, quan algú fa les coses des d'aquest lloc, tu t'agafes, no? I tu perseveres. I jo, les meves maduixes, fan 300 grams de maduixa, però jo estic segur que el camí és aquest. Per què? Jo també. Clar, tinc dues filles, no? I jo sempre ho explico. Per mi, el primer, quan sóc pare, m'ha recol·locat a mirar les coses des d'un altre lloc, no? Però jo per què faig la meva feina així? Perquè jo crec que és un acte d'amor i en primer lloc el faig per les meves filles. Bravo. Jo igual, eh? Jo igual. A mi també, segurament, però per les meves filles... Jo en tinc dos, també. Jo en tinc dos i em sento molt identificat amb el que... I poder-los explicar amb veu alta i amb passió el que estàs fent, no? Clar. I els meus fills han trepitjat hort des que han nascut, no? I han pogut menjar el que han trobat a l'abast de la seva mà mentre gatejaven i mentre caminaven. Per mi era una satisfacció poder veure, no? Com... I aquesta motivació, avui, i us estic parlant que fa 10 anys que estic certificat, eh? Fa 12 o 13 que practico el que es pot dir l'agricultura ecològica o l'agricultura sense químics, l'agricultura responsable, i això és una manera d'autodir-me el que faig, per no posar-li etiquetes, però al final, avui, doncs, tenim la certificació i és CCPAE, sí. Però avui, més que mai, ens trobem que la gran distribució ja té producte ecològic als seus lineals. Jo aquest estiu, i no m'hi he trobat mai a la vida, i us ho comparteixo així en taula rodona, m'he trobat amb una situació que m'he cagat a les calces en el sentit de dir, hòstia, és que just està tot per fer de nou una altra vegada després de tant de temps que fa que estem fent-ho. Quan vas a l'operador, perquè jo a Mataró proveeixo des de fa 6 o 7 anys o 8 anys, perquè, casualitats de la vida, el 2014 vam començar a treballar amb una fundació que és un centre especial d'ocupació i vam ajudar-los a portar una finca que tenien de producció agrícola. I en allà ens vam guanyar com el segell de responsabilitat social. I degut a aquest segell de responsabilitat social corporativa, hi va haver un súper que ens va dir, hòstia, doncs us homologo com a proveïdor, a més us poso unes condicions que no hi hagi ràpel, que una sèrie de coses. Per què? Perquè jo em vull penjar l'etiqueta de que porto eco i porto responsabilitat social corporativa als meus lineals. I, hòstia, aquest any ens ha dit, és que el tomàquet local no té preu aquest any. I jo, al cor de bou, la competència em posa tomàquet ecològic certificat, doncs, per aquí al Llobregat, a un preu de... És que no vull dir-ho, però un euro el tomàquet cor de bou, en plena campanya, el juliol, quants anys feia que no es tenia un preu d'un euro un tomàquet, el de convencional, s'ha vengut més car al costat del nostre ecològic local. O sigui, la gran distribució ha arribat un moment que està dient a quin preu han d'anar les coses una altra vegada. Quan nosaltres vam començar a fer venda directa va ser perquè la gran distribució ens va arruïnar. Es van acabar els petits botiguers, tot va començar a ser grans cadenes i com a petits pagesos, anant a Mercabarna ens arruïnàvem. Això és la història que jo vaig patir el 2005, 2006, 2007, quan em vaig incorporar com a jove agricultor. Vale? Vam fer el pla de millora, vam fer un ajut de joves agricultors, jo i el meu germà mitjà. I el 2007, m'incorporo el 2005 i el 2007 ja m'arruïno. Clar, vaig dir, bueno, és la merda. Començo a fer venda directa i per aquí, a veure si per aquí, tornem a construir un canal de venda en el que puguem valorar el nostre producte. Vam arribar als menjadors i ens vam certificar. I ara doncs, jo porto la meva maduixa a Hortec, porto la maduixa als companys de Xarxeta i porto la meva maduixa a les meves parades i a través de les meves cistelles a les llars que confien en nosaltres i volen menjar amb un producte que està fet amb amor. Al final, és fer el producte amb amor.
I just has parlat de la regenerativa i has parlat d'aquest, com ho has dit, el carmoniato. Sí, regensol o carmoniato, té dos mans. Pues jo, sense, una vegada més, sense apuntar-me a tenir el cello d'això, sense apuntar-me a posar-li el nom, jo porto 3 anys en què teníem, fa 3 anys vam tenir un problema molt greu en la producció de maduixa. Ja el preàmbul va ser les tomaqueres, unes coses que jo que em van destirotar perquè jo això no m'ho havia trobat mai. Havíem anat consolidant la producció amb fauna auxiliar, que Bioacció ens portava la fauna auxiliar, i l'ADB, en aquest cas, a partir que estem com a Maresme, amb els del Bages, amb en Cristian i la Bàrbara, anàlisi de saba en fulla per mirar els nitrògens que hi ha en fulla, bueno, per entendre millor la planta i la fisiologia de la planta, per fer millor les coses a nivell edafològic. Era per formigues? El pulgó era per formigues o era eri? No, és arriba. No, les formigues també n'hi ha, però no, arribava ell tot sol, i de diversos colors, a més. Clar, i porto això. Vam tenir aquest problema de producció que no vam collir maduixes fa 2 primaveres i l'any passat ja va ser un bon resultat a partir de començar a publicar una pila, no fusta, però sí un compost d'un any només de matèria orgànica. Només de matèria orgànica. És a dir, ja ens vam oblidar de la qüestió mineral i vam dir anem a millorar la matèria orgànica perquè si els sòls estan empobrits de matèria orgànica, aquí no funciona res. Jo vaig cursar l'enginyeria tècnica agrícola a la UDG fa l'any 1999, jo soc del Pla del 99, i allà jo tenia un professor que era d'efòleg, jo tenia una sèrie de professors, em van explicar una sèrie de coses i jo, quan me recordo d'aquella edafòleg, era en italià, i clar, la matriu del sol, el capacitat d'intercanvi catiònic, jo són dos conceptes que avui dic, bueno, què ens està passant aquí? Si tenim pujar la salinitat perquè la matriu del sol està empobrida de matèria orgànica, doncs comencem pel principi, tornem a començar, anem a posar-hi matèria orgànica, com? A saco. Una pregunta, Didac, per fer el compost, clar, vull dir, tenim per la certificació, el tema dels FEMS és un tema... No hi ha FEMS. No hi ha FEMS. Era vegetal. Aquest només és vegetal. Per què? Perquè nitrats en l'aigua jo ja en tinc masses. Jo, quan a la universitat vaig fer un treball de producció, ara me'n recordo què era, no recordo quina optativa em sembla que va ser, una optativa en què vaig fer un estudi i llavors a casa fèiem hidropònic, Només amb el nitrat que portava el pou ja hi havia prou nitrogen perquè la tomaquera, no l'espinac, no la maduixa, no la bleda, no la col, no la maliflor. Tristament, s'ha de dir. La tomaquera ja tenia prou nitrogen amb l'aigua del pou. I clar, jo en la matriu, o sigui, quan fèiem la solució nutritiva per fer hidropònic, diguéssim que teníem problemes a posar la resta d'elements perquè només que amb l'aigua de pou ja teníem prou nitrogen. No podies posar cap complexa que tingués nitrogen perquè l'aixecaves massa. En aquest cas, com que nosaltres teníem poca aigua de pou, sempre utilitzàvem aigua de pluja que recollíem de les cobertes dels hivernacles i això avui en dia encara ens salva perquè el pou no té aigua i en aquella finca on fem tanta maduixa, gràcies a l'aigua de pluja, podem regar durant l'època del cultiu i amb això aclaríem els nitrats del pou i acabàvem de posar el potassi, el fòsfor, el manganesi, el manganès, que fes falta en la solució nutritiva de l'hidropònic. Ara és una altra pel·li. Li podem preguntar a la Rocío sobre el tema del compostatge, com està la normativa actual a l'hora d'apilar FEMS? Els FEMS necessita que siguin de granges ecològiques per poder fer el compostatge? No et sentim, Rocío, no et sentim. Prova el micro. Dóna-li a la banda de... Perdona, Didac, és que aquesta pregunta jo crec que és important. Molta gent s'abasteix d'hípiques, no? De gent que té FEMS i tal a prop. I jo crec que és un tema sensible. A mi, per exemple, els dos escolls que vaig tenir va ser el tema de les llavors, perquè jo tenia moltes llavors pròpies i moltes hibridades i tal, però sempre m'havia dedicat i m'hi dedico a fer moltes llavors, tantes com puc, i no tenia una traçabilitat inicial, perquè aquestes llavors sí que tenia alguna factureta d'algun banc de llavors als Estats Units, però poca cosa. I després el tema dels FEMS, no?, per fer el compost. M'agradaria saber com està actualment aquest tema, tant de...
començar a certificar una persona que tingui un mandat llavors propi, sense una traçabilitat més que la seva pròpia obtenció any rere any, i el tema dels FEMS per fer compostatge animal. A veure, Rocío, encara no t'escoltem. Prova a fer el que hem fet abans de gestionar, configurar l'altaveu des de la part de dalt a l'esquerra, que posa Escola Agrària de Noves Tecnologies. Allà fes la prova aquella tota sencera. I jo em callo ja, que he parlat molt. I mentrestant, jo crec que la Dolor segur que també, que al principi sí, per ha dit... Sí, per això, disculpeu. M'he quedat amb alguna cosa i mentre la Rocío va provant, jo crec que la Dolor se'ns pot explicar. Molt bé. A veure. Hola. Perfecte. Ah, sí? Oh. Ara escoltem a la Rocío i a veure la Dolors. Perdona, Dolors, però ara que em funciona, vale. Em sembla que ara no se't sent a tu. Ara provarem. Ah, mira, sí que s'escolta. Perfecte. Dues coses. El tema de les llavors, es pot utilitzar llavor pròpia. El que fem és, us preguntem a vosaltres, teniu llavor pròpia? Si la teniu, hem de revisar l'estoc. Hem d'apuntar quines llavors disposeu. No? En cas d'una visita d'inscripció, doncs, apuntaríem doncs, totes les llavors que teniu. I a partir d'aquí ja podríem garantir aquesta traçabilitat, d'acord? Però sí que es pot utilitzar llavor pròpia. Vull dir que, de fet, jo sempre animo a que, no? Si podeu, doncs llavor pròpia, perfecte. Sobre els FEMS, hi ha gent que els compra ecològics, és a dir, no? Doncs el poden comprar a una granja que estigui també certificada, però també es poden utilitzar, que tu deies, no? La gent els compra dels cavalls, d'una hípica del costat, sempre que siguin de granja no intensiva, estan permesos. I, sobretot, no es pot superar, no? Sí que tenim una dosi màxima, de 170 quilos de nitrogen per hectàrea. Gràcies. Gràcies, Rocío. Parlo jo? Va. No, jo, sentint-vos a vosaltres i sabent tot tantes experiències com ja coneixem i el que també hem viscut cadascú, no? I també ben escoltat, doncs, quan tu, Rocío, definies què és l'agricultura ecològica, has dit, no m'ha donat temps a apuntar-ho tot, però sí que m'he quedat amb la frase que deia preservar el medi ambient, no? Llavors, bueno, jo vaig amb una reflexió una mica més àmplia, no? Perquè potser en el moment que estem vivint, amb aquesta crisi que tenim a sobre, en tot el canvi climàtic, penses, ostres, està demostrat per dreta, esquerra, dalt i a baix i a tot arreu que tot el que ens van voler vendre amb la Revolució Verda, que encara en patim les conseqüències i els anys que la patirem i, bueno, i amb tot el tema dels transgènics, veiem que no podem anar d'aquesta manera, no? Que el segell realment suposa aquesta certificació i els altres, i si venen d'altres, doncs, de seriosos, doncs, endavant. Però penses, com havent-hi aquestes eines, com és que des de les pròpies entitats, les nostres administracions, no?, l'àmbit que siguin, no hi ha com un pas de desfer el que ens ha portat en aquesta crisi tan important, no? De la mateixa manera, no sé si tots coneixeu el que va passar a Orduña, no? Que van fer aquell... hi ha una pel·lícula de 18 minuts al YouTube que es pot trobar perfectament, que es diu Orduña regressant del futur. Vull dir que en el seu moment, amb la crisi que ja hi havia, doncs fa uns anys van dir, vinga, deixem doncs la ramaderia i l'agricultura i ens posem tots a la indústria, que és el que sembla que dona i que podem viure una miqueta més bé. Quan hi va haver la crisi, no?, van dir, ostres, què fem? No ens n'hem sortit, què fem? Doncs tornem al que hi ha, a el que sabem fer. Però ja que hi tornem, fem-ho bé. I que van fer aquest consell regulador i que ells mateixos van anar fent aquest canvi d'agricultura convencional, agricultura ecològica, i que es va ajudar, o sigui, la gent a convèncer de què podia, doncs, tot el que heu estat dient, doncs, les qualitats nutricionals dels aliments,
el que no depèn de tants agroquímics i tanta història que ens porten a la ruïna, no només econòmica, sinó per suposat ambiental i tot això. I això és possible, i això és possible fer-ho des de la Generalitat i des de tots els organismes, perquè està, ja, de raons, és que amb tot el que hem estat dient, ja dic, i tot el que sabem n'hi ha més que suficients. Pues com és que no anem cap aquí? Patapam, ja està, plec. Dolors, ets un exemple a seguir en la nostra comarca. Jo, quan vaig incorporar al final com a Maresme, tenir gent adulta, perquè tu al meu costat ets una persona adulta, una persona amb molta sabidoria, molta saviesa, i l'honestedat i la solidaritat que ens demostres els que et venim al darrere són, jo crec, de les poques maneres en les que la humanitat pot perdurar. I et dono les gràcies una vegada més, avui que tinc l'oportunitat de trobar-te. I considero que és així com hauria de ser tot, però després tenim el gran capital i la política que fa, suposo, el que pot a mercè del gran capital. I jo dic el mateix que tu, perquè dic el mateix que tu, però hòstia, que vinga crisis, vinga, ara ens distrauran amb una pandèmia, després ens distrauran amb la guerra d'Ucrània, després amb l'energia cara, després amb la guerra d'israelites i palestins. I al final, el gran capital, la gran distribució, els grans lobbies són els que manen i desinformen i no deixen aflorar el que és realment constructiu, que és la sostenibilitat i el feminisme i tombar el patriarcat com a idees, si tu vols, polítiques o conceptes, com ho diria jo, d'ideals, no? De posar en pràctica allò des del respecte, no? Des de considerar-nos iguals. I quan les coses ben fetes donen de menjar i no exploten ni fan malbé el món, diguéssim que la solució la tindríem molt a l'abast, no? I seria molt senzilla i només caldria posar-s'hi a fer-ho així i s'ha acabat. Però jo no sé què passa, però pel camí, aquesta teoria, que està més que presa, que és que si, per molt que vinguin generacions, al final arriben a la mateixa conclusió. Per què hem d'estar reprenent les coses una vegada rere una altra? Doncs, no sé, jo confio que l'escola agrària, no, jugui un paper important en aquí. I l'escola agrària formi, com a mínim, els que han de ser els professionals del sector, que els hi donin les eines, que els hi donin la consciència necessària per fer i els hi donin, sobretot, la informació necessària per entendre que és possible no utilitzar pesticides. De fet, a Europa, teòricament, això ja està passant. Ja s'estan abolint totes les matèries actives que són contaminants i ja hi ha una política de sostenibilitat, ja els fertilitzants es controlen, ja diguéssim, els fungicides i els herbicides ja es van posant en vies de ser els sostenibles. Però, clar, quan al final falten síndries perquè no hi ha prou aigua per regar-les i te les entren del Marroc amb metomilo, que fa 30 anys que està prohibit aquí, doncs, escolta'm, al final, fer les coses bé i fer normatives perquè les coses es facin bé, crear escoles agràries perquè les coses se sàpiguen fer bé com a professionals quan el sector és qui ha de sembrar i és qui ha de cultivar, perquè al final entra per la porta de darrere el menjar barato i brut i dolent, perquè això enverina la població. Al final, tindrem la població sempre a l'hospital? Què passa aquí, no? Qui mana? Perquè nosaltres no manem. Si manéssim nosaltres, el problema de la salut el resolíem demà passat mateix. Vull dir, jo estic amb tu, eh? Per què no? I no us ho pregunto a tu, Rocío, no t'ho pregunto a tu, Nacho, no t'ho pregunto a tu, Maria. M'ho pregunto a mi, si tu vols, eh? És una pregunta a l'aire. Perquè, hòstia, el meu besavi segur que cultivava així, sense el CCPA, eh? Sense el quadern de camp, sense la traçabilitat. Aquestes paraules ell no les coneixia. Però segur que el meu besavi crec que ja s'havia inventat la nicotiana, o, saps? Els nicotinoides, ja sí que d'allò. Segurament xafaven menta i la... Bueno, això deu venir ja de les bruixes, no? Vull dir, fer servir les plantes, això és més vell que el napeu. I segur que ja ruixàvem amb compost d'ortiga fa 300 anys. I ara
hem de vigilar que no el prohibeixin, no? Perquè, perquè les grans corporacions ja el fan embotellat. Ja, o sigui, crec que el debat és hem de predicar molt, hem d'explicar molt, hem de fer molta pedagogia de què vol dir fer les coses bé, i crec que aquest és l'únic corró amb el que podrem passar sota el corró, vaja, a la desinformació. I és nosaltres empoderar-nos d'explicar, d'obrir les nostres finques. Jo, Can Gallina, no sé com ho fèieu, jo Conreu Sereny no sé com ho feu, però jo crec que portar la gent a la finca i fer portes obertes i fer experiències vivencials i explicar-li el nostre ofici a la gent és l'únic altaveu i l'única defensa que tenim davant d'aquesta situació. Que el que se suposaria que és natural i és lògic és que això s'estengués com una taca d'oli, que és la nostra agricultura, la nostra manera de practicar l'agricultura, que estigui trobant tants esculls per molts motius, però la gran distribució i el canal de venda jo crec que és el principal. La gent té pressa i va al súper i està estressada perquè ha de pagar la hipoteca que s'ha pujat el tipus d'interès. Jo crec que la mare dels ous ve per aquí. Les prioritats... Tu deies abans, em sembla, has estat tu, Nacho, o poder tu també ho has dit, Olors, la població activa que fa de pagès és molt petita avui dia, no és un 23% o un 27%, com deies tu, però és que fa dues generacions el 30% de la despesa de les llars era amb alimentació, i avui és el 13%, estadísticament. Llavors, la gent té moltes altres prioritats a la vida, l'estat del benestar ha modificat, viure hipotecats ens modifica la capacitat de reaccionar i d'anar a triar el bo i rebutjar el dolent. Dit així, com si jo sapigués què és el bo i què és el dolent, que tampoc no pretenc dir a ningú què és bo ni què és dolent, però quan ens alimentem de cara al lineal, això jo crec que no és saludable per la nostra salut ni per la nostra vida i al final, les presses i l'estrès i el haver de pagar factures crec que també és un motiu important pels quals la població també s'està perdent una part molt important i molt positiva per si mateixa, que és menjar bé i alimentar-se bé. I això crec que només s'aconsegueix quan, com bé s'ha dit al principi, quan estàs vinculat i arrelat a la terra i al teu territori, de seguida tens temps per unes altres coses i te n'adones de què és bo. Això també crec que vull dir, jo també estic indignat, però també quan em responc, buscant aquest argument, em rearmo d'actitud a dir, doncs, tornem-hi, anem al circuit curt, anem a obrir les nostres portes i seguim fent bé les coses perquè ara passem per un cicle raro, però demà passat això tornarà a anar cap a millor. I també em dic això, També és interessant la part que vosaltres la passeu molt de puntetes, però tota la part de xarxa, de treball en xarxa que feu, no? De seguida us heu anat posant... Bueno, que parlàveu de pagesos, que jo també conec perquè també vaig a les seves finques, eh? Però penso que és interessant també. No sé si entre els participants hi ha gent que està interessada també en inscriure's en l'ecològic o així, però penso que aquest treball de xarxa és important, no? Que existeix, no us amagueu la informació, no? Al contrari, ara mateix ja us estàveu donant consells, no? De temes d'agricultura regenerativa. Doncs, tot això també és molt interessant i això la gent ho desconeix, no? I penso que és un valor afegit també que teniu, doncs, la part de l'ecològic, no? És molt important, realment, perquè és allò de la unió fa la força, no? Sí, és així, perquè és que entrar en competència és impossible, hi ha molta gent per alimentar. L'important és fer-ho bé i passar-nos el que ajuda a fer-ho bé, no? I sí, és així. Només dic això. Sí, el treball en xarxa, la veritat és que sempre t'estalvia esforços i sempre t'ajuda a arribar més lluny. És com un altaveu, no? Això és... De fet, quan jo em vaig incorporar com a Aresma, que em sembla que va ser l'any 2018, de manera formal, perquè sense ser membre de la xarxa, jo estava... em relacionava amb alguns d'ells, dels que formaven part de la xarxa del Baix Maresme, com a Aresma, dit com a Aresma a partir del 2018, però justament també és veritat que aquest any hem de dissoldre com a Aresma. Estem a punt de dissoldre'l perquè és una estructura que també ha de viure, és una estructura que ha de ser viable i de vegades les coses no són senzilles de gestionar
també en la postpandèmia hem viscut un moment de pèrdua de vendes, just per aquest rebombori que hi ha en el mercat i en la vida de la quotidianitat del consumidor que nosaltres teníem com a canal de venda. I Josep Comaresme va iniciar-se en un moment en què anàvem consolidant un augment de vendes i cada cop una mica de taca d'oli que anava creixent, no? Que cada cop tots anàvem consolidant una mica més de cistelles, una mica més, ah, mira, ara tinc un mercat més. I això, 10 explotacions que formaven, que formen, perquè sense Comaresme ara com a cooperativa segueix havent-hi l'intercanvi. Just ara hi ha una part, ens hem organitzat per nodes i ens hem segregat d'aquell bloc gros que hi havia al principi, però seguim més o menys treballant en xarxats. Al Vallès també hi ha diverses xarxes, hi ha l'antiga, la grossa de Catalunya també, que encara segueixen. El treball en xarxa et permet arribar a oferir el teu producte lluny i et permet abastir-te de gent del territori de lluny també, no? I estalviar passes i aconseguir fer les coses més barates, el transport, per exemple, perquè vinguin els cítrics de l'Ebre fins aquí, perquè hi hagi moments d'assemblees en els que comparteixes informació, comparteixes experiències, comparteixes el donar-te ànims, no? Comparteixes els problemes i buscar les solucions i la cerca de solucions a nivell pues això, quan hi som tots, segur que compartides s'arriba a conclusions més fàcil, no? O s'arriba a buscar solucions de forma plegat. Sí, el treball en xarxa, l'experiència és que ha sigut molt important i molt interessant per la història d'aquests 10 projectes que estàvem a prop en aquest territori nostre del Maresme i el Barcelonès Nord i els Vallesos, perquè estem com molt a prop i sí. I per complementar això que diu el Didac, hi ha un altre vessant que és la de la formativa, no? La de compartir, per exemple, us aconsello o us animo a que feu un cop d'ull a les dues xarxes que ha engegat l'associació L'Era, una que és per extensius i llenyosos i l'altra que és per horticultura, en el marc de la regenerativa, no? Per suposat, ecològica. Vull dir, és que ja reitero, per mi és com un punt de partida. Vull dir, és que no és un objectiu, és una manera de començar. Llavors, són dues xarxes d'intercanvi de coneixement totalment obertes on realment es comparteixen experiències, coneixements, sense cap tipus de filtre. Vull dir que no hi ha això que diu la Dolors, estic molt d'acord, no podem estar competint. Estem ja prou atomitzats, tot el sector està prou atomitzat perquè són microcèl·lules que es volen carregar, per cert. Tot el que sigui, com deia aquell de l'Almaller, no? Tot el que baixi de 3 hectàrees són aficionats. Llavors, aquests se'ls han d'escombrar, se'ls ha de treure del territori, no? Ei, bravo. Fantàstic, no? Cuidado, perquè vull dir, ja ens ho posen difícil com per a sobre posar-nos-ho difícil entre nosaltres. Jo crec que hem de compartir. Jo, per exemple, els meus tomàquets, jo dono les llavors, són tots de polinització oberta. Tinc la gran sort d'haver estabilitzat una raça que ja ha anomenat Canga, de cangallina Canga, i que està cultivant des de l'Àlex de Calelias fins a, no sé, hi ha gent de les Insènies o gent de Vilassar i tal, que l'estan, vull dir que compartir. La meva mare em deia, hijo, tu eres tonto. O sigui, t'has currat aquí. I paténtalo. Estic, no, mama, però és que hi ha una història que es diu polinització oberta, no? Que no, li tinc que explicar a ma mare, no? Llavors, amb això voldria dir que també amb Regensol, hi ha una xarxa, us podeu apuntar, podeu fer un cop d'ulls, és coneixement compartit, obert, publicat. Ara estem treballant a nivell internet, encara no hi ha una publicació, però que Regensol també us podeu afegir, podeu demanar informació a través de l'ADB del Baix Llobregat. I estarem encantats de poder explicar-vos el que estem fent. També voldria apuntar, no voldria marxar sense apuntar una cosa. Es pot fer una agricultura ecològica certificada negligent. Es pot fer una agricultura certificada que sigui una còpia o una ombra burda de l'agricultura convencional. Es pot fer una agricultura ecològica excessivament mecanitzada, excessivament agressiva amb el terra.
tu pots comprar el millor compost ecològic de Ferbosa, ara m'ho invento, no vull dir marques, però per posar un exemple, tu pots tenir una traçabilitat impecable, comprar els planters a Alcases i tenir tota una gamma d'F1s, filials 1, on no hi ha cap tipus de preservació de la biodiversitat, no potencies cap varietat local, estàs utilitzant i mecanitzant, amb la qual la teva aportació sobre la descarbonització, la teva activitat és nul·la o deficient, cosa que és un dels reptes de l'agricultura, jo crec que és intentar descarbonitzar, almenys incrementar o tendir cap a la descarbonització. Tu pots practicar una agricultura ecològica agressiva. Llavors, crec que està en mans de la... O sigui, al final és una qüestió de grans... Si hi ha un 2% de la població fent aliment i aquests pocs ho tenen que fer tot, el sentit comú i la lògica analítica ens diu que les tècniques per desenvolupar aquella producció alimentària tenen que ser molt agressives. Tenen que ser molt intervencionistes i aquella màxima de que l'home ponga la naturaleza a su disposición, ¿no? O dominar la naturaleza, ¿no? Que es deia la Bíblia, que l'home domine la naturaleza, de vaya peligro. O sigui, en comptes d'integrar-nos, dominar-la, ¿no? Aquest és un dels deixos que pot caure en aquest parany l'agricultura ecològica. Voldria obrir aquest meló, no sé si esteu d'acord amb això que estic dient, d'aquesta agricultura ecològica com un ombra, no? De, tots coneixem exemples de fa uns anys de empreses, sobretot del sud d'Espanya, que bueno, pues a través d'un business plan que els és un dia més rendible convertir-se en ecològics, fan una petita transformació, no? D'insumos i tal, i continuen treballant de la mateixa manera, de la mateixa manera, amb la dignitat de les persones, dels treballadors, amb la mateixa cura sobre el cicle de l'aigua, amb la mateixa cura sobre la preservació de la biodiversitat. En fi, que jo crec que hi ha elements que formen part, jo crec que tots els que estem aquí, del que significaria ecològic, no? Com a buscant la semàntica de la... Ja no la normativa, que és un mínim, vamos, com a mínim això, no? Però després penso que com a repte tindríem que afegir altres elements, no? Com a valor afegit i que pugui impactar sobre el PVP. La gent es queixa del preu de l'ecològic, no? És una queixa que jo vinc escoltant des de que vaig començar. Vull dir, és que és molt car, és que el que feu vosaltres és paralitista, és que la gent humil i treballadora no s'ho pot permetre. Bueno, deixo aquests dos melons oberts, ja no perquè hi hagi una resposta, sinó com dues qüestions, no? Que jo crec que tots hem tingut a sobre la taula, no? Que és amb les que tots hem tingut que enfrontar-nos alguna vegada, no? Sí. No sé què us sembla, En aquí potser hi ha una cosa que estic que hauríem de, s'hauria de divulgar molt, que no es divulga massa, i és tota l'agricultura industrial o convencional, digue-li com vulgueu, externalitza els seus costos de producció, no? Aquests costos de producció, de despotabilització de l'aigua, de... és igual, tot el que crea, això ho paguem amb les nostres taxes i amb les nostres factures. Nosaltres ens paguem el CCPAE com per certificar que ho estem fent, entre altres coses, entre que la manera de fer també és diferent. Vull dir, això ja ens és una cosa en contra, no? Hi ha també una història que, bueno, que això en aquest cas la Rocío coneix molt bé, que s'està fent en alguns llocs, entre altres a Collserola ja, amb alguns pagesos, no? I és donar valor en aquesta cura que podem tenir fent les coses bé, doncs, del medi ambient, d'aquest valor afegit que portem, no? Estic d'acord que per això, per avaluar-ho, doncs, hi ha d'haver eines, és veritat, hi ha d'haver aquestes eines d'avaluació perquè no passés tot el que tu acabes de comentar, Nacho, que això és veritat que existeix a tot arreu, no? Però, de la mateixa manera com també es deia, doncs, comptant amb els treballs de bosc o de tallar herba, doncs, ostres, en lloc de fer venir una màquina de tallar herba, potser doncs, que tinguem un ramat de cabres que al mateix temps doncs, fa una altra feina. Vull dir, aquest revaloritzar, fer les coses bé, és alguna cosa que s'hauria de posar més sobre la taula, també. Ja està. Uh,
Estic d'acord amb el que esteu dient. Crec que la línia és aquesta. El que deies també, Nacho, sobre aquesta agricultura ecològica que, si tu vols, es pot practicar negligentment des del prisma de la descarbonització, des del prisma de fer un treball agressiu o una praxi mecanitzada i agressiva. I al final jo crec que una mica el camí et va portant cap a la millora. I hi ha clars exemples i en aquest país està passant, a part que vosaltres estigueu fent molts plans d'investigació sobre la qüestió del carboni i la fertilitat del sòl des d'aquí, hi ha una cosa que jo crec que al final també va passant, i és que les coses cauen pel seu pes. Quan et poses a caminar d'una certa manera, quan falta matèria orgànica, les coses no rutllen. Quan hi ha prou matèria orgànica, marxen fins i tot els nematodes, no? Quan hi ha empreses que fan el canvi ecològic per una qüestió d'oportunitat de mercat, perquè fa 10 anys això va passar, i vam haver-hi grosses que es van començar, igual que petits, ens vam posar a l'eco, perquè trobàvem un nínxol de mercat que hi havia un segment de públic que estava disposat a pagar per la nostra feina. Perquè al final jo abans ho deia, he passat ecològic, jo dic així amb veu fina perquè llavors tenia veu més jove, jo què sé, ara fa 15 anys ja d'això, no? Quan jo deia això, fa 15 anys, deia, és que al final m'he passat ecològic perquè com que si poso fertilitzants o gasto insums, al final quan venc, el que cobro pel meu producte no em permet anar a pagar els insums, doncs tant per tant, jo des de la meva ignorància deia això, em poso ecològic, que no gasto insums. Mentida, també es poden gastar insums, o també pots passar molts dies a investigar a veure com ho has de fer perquè allò surti, perquè no surt. Sense fer-ho bé no surt, ni amb insums ni sense. Llavors, al final, quan hi ha un Verkamp que et diu, mira, nois, jo venia de fer convencional, però m'estic posant a fer ecològic i no és perquè ho vengui millor, no és per... Igual sí que hi ha motius que jo desconec, jo amb aquest bon senyor vull conèixer-lo, no hi he anat mai a casa seva, no l'he conegut, més que per la informació que arriba a través de les xarxes d'ell i del seu projecte. Però entenc que si hi ha un tio d'aquesta quinta que està fent això, és perquè les coses així funcionen, no? I això és el que a mi em dona esperança i crec que al final, a poc, l'agricultura que es practicarà serà així. Jo, més enllà que hi hagi un segell que ens l'acrediti, Dolors, més enllà que hi hagi un segell que ens l'acrediti, Nacho, crec que al final, jo ara fa 2 anys que estic fent un treball intens a millorar la fertilitat del sòl des de posar-hi més matèria orgànica, jo crec que he començat aquest camí. Estic venint cap al carmoniato, Nacho, Dolors, estic anant cap allà, vosaltres esteu fent molt de compost, has explicat amb voluntariat que us hi ajuda, jo encara no hi he arribat. Tenim l'elm del S'ha acabat el bròquil, que juntament amb els de Tarpuna i els d'Aurora Agrícola s'han posat a fer també projectes de recollir fraccions, també, igual que vosaltres a Conreu Sorenya, a Badalona, aquesta gent en els seus territoris, amb projectes que s'estan impulsant des dels municipis, des dels ajuntaments, per fer permeable aquesta directiva europea a través d'entitats que estan fent els estudis perquè al final l'agricultura utilitzi aquesta font de carboni que està vist que neix a les ciutats d'aquesta massificació d'utilització i de generació de carboni i s'ha de cursar, no? D'anar a les plantes de compostatge per arribar enlloc i barrejar-se amb brutícia, no? És que s'ha de tornar al que feia, al que fa 3 generacions es feia, que al final era la fracció orgànica, respectar-la i fer-la servir com el que és l'insum per excel·lència de després el cultivar dels aliments, que això ja seria la revolució màxima, que la gent es cultivés els aliments, i si no, doncs, qui sigui el professional, que com dèiem, fa 3 generacions que això es va girar al mitjà i es va fer la pitjor elecció possible, no? Que és que la societat se n'anés a la ciutat i es massifiqués, per després tenir els problemes que té massificada, però pel camí perdre's l'autenticitat d'estar relat al territori i participar-lo, no? I fer-te el propi menjar. Llavors, en això anem buscant les solucions, crec, i hi ha directives europees que hi ajuden i municipis que s'estan arremangant. Amb l'Agenda 2030, amb les cartes alimentàries en els territoris, hi ha municipis que s'estan arremangant a posar solucions al desequilibri i als problemes que hi ha, no? I jo crec que al final aquest debat que avui estem tinguent serà una anècdota més, perquè confio en que la civilització caminarà sobre les seves passes i rectificarà allò que s'ha equivocat. I aquest marge d'error, al final,
com en tota la vida. Tu pots equivocar, però demà tornes a rectificar el teu camí i el fas bé. Llavors, jo crec que al final el consumidor se n'adonarà que fer una agricultura regenerativa dona lloc a un menjar que és altament nutritiu i no el que avui es troben en un lineal d'un súper. Tant si és d'una granja ecològica feta a l'engròs, de l'altra punta del món, com si és d'un conreu no ecològic, convencional, amb molts o pocs químics, però d'esquenes a la fertilitat del sol. Jo crec que al final les coses van pel seu pes i confio que la gran explotació de molt lluny, el petit pagès d'aquí, a poc li arribarà la informació de que la petja de carboni és no només una qüestió de civilització, sinó un fixar carboni a terra perquè es perd. I això és el motiu de la falta de fertilitat i la falta de que els aliments siguin prou nutritius, entre altres coses, eh? Però aquest camí que tu explicaves, Nacho, aquest camí que en Conreu Sereny també esteu caminant-lo, jo també m'estic apuntant fa 2 anys a fer-lo. I si avui som 3 productors en aquesta taula rodona, que just coincidim, no pot ser que la resta de la gent ho faci malament. Vull dir, jo crec que aquí segur que els que quedem estem convençuts de que les coses s'han de fer bé i tombarem qualsevol que ho pensi diferent, qualsevol polític que vulgui impulsar una política que no sigui en aquesta línia. Segur, perquè al final convencerem a tots els nostres consumidors i a la societat de que això ha de ser així. Això ha de ser així. I digue'm idealista, digue'm aficionat si n'hi ha un que diu que els de 3 hectàrees som aficionats. Jo el que estic veient és que al meu voltant a casa venem també flors ara, fa 2 anys, eh? I jo veig la pila de gent que ve a comprar planter per fer-se l'hort. Jo crec que això és irreversible. La gent de la ciutat està veient que això s'ha de canviar. Vull dir que si l'ofici de pagès s'acaba perquè la gent es cultiva el menjar, ole tu. Animo, per ser ara que dius planter, animo la Rocío a prohibir la torba i la fibra de coco com a substractes per a la generació de planters, per molt ecològics que siguin. Reivindico alternatives, si us plau, que tenim moltes alternatives, molt xules, molt útils, molt vàlides, que generen oportunitats al país. Reivindicaria, no pot ser que sigui ecològic, un substracte fet amb torba i amb fibra de coco. Em nego. I reivindico també, ja sé que estic obrint melons una mica, doncs per generar una mica de debat, per donar-li salsilla al tema, eh? Però no pot ser que estiguem utilitzant això. Teniu pensat, Rocío? És que jo sóc una tècnica, o sigui, jo sóc una inspectora. A mi no se'm consulta. Vull dir, això ja és per normativa europea. Sí. Vull dir, no... Ja m'agradaria poder-te dir si se'n parla o no, però no, jo no arribo a aquestes esferes. Ja, bueno, doncs mira, ho reivindico així en veu alta i que se ho endugui el vent, però no pot ser que utilitzem torbes i fibres de coco. Deixem de fer-ho ja. Tenim alternatives molt, molt bones i no siguem una miqueta creatius, perquè no, és que no pot ser. En fi, Maria, no sé com ho tens això. Jo és que tindria que anar... Sí, no, ho tenim, anem perfectes. No han, ningú ha fet cap pregunta i sí que entenc que ho heu explicat tot superclaríssim. Però, bueno, en qualsevol cas, ara anirem tancant perquè els ponents també, igual que totes les assistents, hauran de marxar a sopar. Però, bueno, vull agrair-vos als 3 ponents i a la Rocío també la vostra participació. I, bueno, esperem veure'ns properament en altres xerrades, en altres cursos que puguem fer des de l'escola, tant això a nivell de jornada com de cursos més llargs i al que totes les participants esteu més que convidades. I ara passe ja a la següent, bueno, a la cloenda. S'acomiadem dels ponents. Per cert, reivindicar la xarxa, eh? Jo vull dir, jo visitaré a la Dolors, per suposat, visitaré el Didac i ho faré en breu. Perquè m'ha encantat poder compartir aquesta jornada amb ells i m'agradaria molt conèixer-los en persona i explicar-los, bueno, doncs els projectes que tenim i segurament possibles col·laboracions, no?, que podem establir. Segur. Jo també us vull dir que ha estat un plaer trobar-vos en aquesta taula rodona, en aquesta xerrada. Gràcies, Maria, per convidar-nos. Rocío, te queremos.
Ets una gran inspectora. Aquest any no, no t'he anat a veure, eh? Aquest any no m'has tocat visitar-te, però els coneixem ja, de visites a la inspecció. Però sempre els inspectors feu una feina que és la de fer-nos entendre com fer les coses fàcil perquè es pugui tot fer i que les nostres angoixes passin. Al principi no té reconegut aquesta tasca. En el seu cor, al principi vaig tenir a l'Oriol, després vaig tenir a la Maria, després vas venir tu i ara a la teva substituta en la nostra zona. Però sempre hem trobat persones que ens han ajudat a portar a terme la certificació i heu estat un element més que ha ajudat a que puguem tenir el segell. I això, com a inspectors, que se us posa un nom que no us fa el mèrit que teniu i us agraïm molt la vostra feina, almenys jo com a operador. I Maria, no sé com t'hem ajudat a fer aquesta jornada. No sé si te l'hem destrossat perquè som uns idealistes tots, si us ha servit, però... Jo crec que era la idea una mica, o sigui que... Jo encantada. Que bé, me n'alegro. Gràcies a tots. Gràcies. Faig una...